A mi em fa moltíssima ràbia que la gent utilitzi la violència per diversió. La gent falsa, que t'insulta sense motiu, em posa molt furiós. A mi em fa ràbia la gent que és falsa, ja que es fa passar pels teus amics per després parlar malament de tu a les teves esquenes. A mi el que em fa molta ràbia és la gent que jutja sense saber la veritat. La falsedat, que la gent no sigui almenys un 70% sincer amb tu i que vagi parlant malament a les esquenes, això és el que més ràbia em dona. A mi em fa molta ràbia que la gent que té diners tracti malament a la classe baixa per raons econòmiques. I a mi, que la gent critiqui una forma de fer, sense conèixer-la i haver-la provat abans. Doncs a mi, la gent falsa em fa molta ràbia. I a vegades... El meu moment preferit va ser quan un dia em vaig despertar junt amb el meu
es vam trobar la meva cosina dins d'una olla amb verdures. A mi, el que més m'agrada és l'amistat i la solidaritat que m'ofereixen els amics quan tinc un dia advers. Us estimo! Oh! A mi, el que més m'agrada és menjar sushi amb la meva amiga Greta mentre ric amb la Núria Moïs. A mi, el que més m'agrada són els dinars dels dimarts, perquè estic amb la Maia. Oh! A mi, el que més m'agrada és menjar nabius a la platja a l'estiu. Em conté molt passar temps amb la família, per exemple, els diumenges a la tarda o anar al poble amb els meus amics. Doncs a mi m'agrada molt cantar, perquè quan canto m'oblido de tots els problemes. A mi el que més m'agrada és el patinatge. I per què? Doncs perquè és un esport que practico des que era petita. A mi el que més m'agrada és el personatge d'Hermione Granger, perquè sense ella Harry Potter hauria mort el primer llibre. Estrenar roba nova, perquè quan treus l'etiqueta és una satisfacció. Doncs a mi el que més m'agrada és estar amb la família que viu a Equador, ja que porto molt de temps sense veure'ls. I sobretot, que la meva iaia em faci el seu millor. A mi el que més m'agrada és quan ve l'estiu, ja que puc tornar a Romania a veure'ls els amics i els familiars. Perquè intenta menjar-se en Jerry en moltes ocasions.
Maia, podria concloure amb el teu grup? Sí, i com a última conclusió d'aquest debat, nosaltres seguim defensant que en Tom no és agressiu mentre el Jerry sí, com hem vist a les proves anteriors. I el que pensem és que en Tom només intenta complir la cadena alimentària i és el més normal del món que un gat persegueixi un ratolí. Què seria el Tom sense en Jerry? I en Jerry sense en Tom? Deixem aquesta pregunta en l'aire i donem per acabat aquest debat agraint la seva atenció. Sí, doncs després coneix un robot que es diu Marec. I
tireu-me el butlletí, d'acord? Vale, sí, perfecte, si vols la cosa m'ha xamplat. Gràcies. Adéu. On sóc? Com he arribat aquí? I quin lloc més estrany? No hi ha arbres i tot és fosc. Has anat la llum? L'únic que me'n recordo és la cara d'en Jan perseguint-me i dient-me que era una cagada de merda. Quan de sobte he tocat un arbre i m'ha semblat que relliscava. Merda, però és això. No m'he pres la medicació i per això torno a somiar desperta. S'apropa la zona on es troben els robots i mira el que estan fent. Que deuen estar fent. Mai havia somiat una cosa així. S'apropa un dels robots que està treballant i el toca per comprovar si és un somni real. El toca i es sorprèn. Efectivament, és real i s'està movent. Ostres, aleshores tot això és real. Bueno, és molt millor que anar a l'escola i que em peguin i em maltractin. S'apaguen els llums. S'encenen els llums. Apareix la Maria en un lloc diferent. Aixeca la vista i veu en Jan tancat a una caixa. S'intenta apropar, però un robot se li posa davant. És en Jan? Treu-ho aquí! O millor no, que s'ho mereix per tot el que m'ha fet i que el seu em va picar. Aixeca la vista. No està sola. Veu en Jan i el seu amic. Què voleu de mi? Què s'ha fet jo? Per quin lloc m'utilitzeu? Els nens riuen i xiuxuegen. Mare, pare, treu-me d'aquí. No vull estar aquí. Us prometo que em prendré la medicació, però no vull estar aquí. S'apaguen els llums. S'encenen els llums. Apareix la Marina entre dos robots que simulen ser el seu pare i la seva mare. Mare, què fas aquí? La mare li dona una bufetada i es queda fent el mateix. Mare, per què fas tota l'estona el mateix? De sobte, apareixen 10 robots. I la Marina se n'adona que són la seva mare. Què m'està passant? Apareix un robot al final de l'escenari i li fa senyals perquè vingui. La Marina, confosa, els serveix. S'apaguen els llums. Es tornen a obrir. Estan en un desconegut per ella. Sembla una cova i es pot percebre pel soroll de les onades que estan a prop del mar. El robot es treu la màscara i la Marina comprova que és un humà com ella. M'ignori o no em prengui seriosament. A mi em fa molta ràbia que quan vull dir alguna cosa o escriure-la se me'n vagi al cap i no me'n recordi. A mi em fa molta ràbia la gent que fa sorolls quan menja. A mi em fa molta ràbia la textura del porc pan. A mi em fan moltíssima ràbia els mitjons mullats. A mi em fa molta ràbia la gent que és sincera amb tu, sense filtres, fins al punt d'ofendre i justificar dient no, si és que jo sóc sincer. Jo, el que més odio és quan la gent està amb tu i és maja, però quan hi ha altra gent és superfals. Em fa molta ràbia que la gent compri o agafi gossos i després els abandoni com si res. Doncs a mi em fa molta ràbia la diferència entre homes i dones. Per exemple, que les dones cobrin menys que els homes o que tinguin menys drets. A mi el que em fa més ràbia és la veu de Tito. A mi el que em fa molta ràbia és que la gent no compleixi les seves promeses. Despertar-me pel matí, allà el somni, i anar a treballar.
A mi em fa molta ràbia quan parlo amb els amics o familiars de Romania i els dic que no puc estar bé. Perdona, pots parar un moment, sisplau? Doncs jo un dia tornava cap a casa després d'una classe de gimnàstica i passava pel carreró de casa de la meva mare. De cop vaig veure dos homes en un sac i em vaig espantar molt. Em va començar a mirar de dalt a baix i en el moment en què ens vam creuar vaig notar que giraven per tornar-me a mirar per darrere. I quan vaig pujar a casa li vaig explicar a la meva mare que m'acabava de passar i no es va sorprendre, suposo que per ella ja és normal. Doncs sabeu el que va passar un dia? Un dia anava a autobús i vaig seure a la fila del darrere, com sempre. Al cap d'unes quantes parades, 3 o 4, va pujar un home i no em parava de mirar, estava bastant incòmode, millor, molt incòmode. Em vaig començar a fer paranoies de que baixaria la meva parada i passaria una desgràcia. De sobte, me n'adono que és la parada en la que baixo jo. Baixo i en aquell moment l'home s'asseu. Sospiro amb tranquil·litat. Marxo a casa amb una sensació estranya, entre tranquil·la i espantada. Això és una merda. Una merda. No pot ser que la societat on vivim segueixin passant aquestes coses. Que quan una dona va pel carrer se senti insegura, observada. Com si no tingués el dret o permís de ser al carrer aquelles hores. I de tantes vegades que li diuen coses sobre el seu estil o manera de vestir, s'ho acabi creient i pensi que potser és ella la que no porta els pantalons adequats. Això s'ha d'acabar, no pot continuar passant. Perquè ningú es mereix que la jutgin per tal com és. Perquè tot comença sent petit. Llavors, mirem el número de dones assassinades en aquests darrers anys i veiem que en comptes de disminuir, augmenten. Ningú ha demanat que la maltractin o que l'assassinin. És que et podria haver passat a tu o a tu. És una merda. És una puta merda. Sense preu i que sempre agrairem. La bona companyia et pot fer
un vespre, tornant cap a casa, vaig passar per un carreró estret, en el qual hi havia dos nois més grans que jo. Al passar pel seu costat, vaig notar com que giraven cap a mi, i em vaig girar per comprovar. Així era, m'estava mirant. Vaig començar a accelerar el pas cap a casa, tota espantada. Em vaig posar les claus entre els dits, per por a que em fessin alguna cosa. Quan vaig arribar a casa, li vaig demanar a la meva mare que em comprés un esprai de pedra, per si em fessin res. La meva mare em va tranquil·litzar i em va dir que sí, me'l compraria. No sé què havia fet sense ella. Una mosca volava per la llum, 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 i la llum es va apagar. I la pobra mosca es va quedar a les fosques, i la pobra mosca no va poder volar. I a la Marina Ribas.
ponència anomenada Perspectiva de gènere i autosuficiència en Dorena. Tenint en compte que vostès saben molt sobre aquest tema, ens podrien explicar els aspectes negatius de Doraemon? Sí, doncs nosaltres creiem que la sèrie és masclista, ja que sempre que Nobita utilitza un utensili màgic anomenat la porta màgica, viatja a l'habitació de Jizuka, l'única noia important que apareix a la sèrie. A part, és la noia que li agrada a Nobita. Sobre a Nobita, és una persona que quan té algun problema sempre demana recursos a Doraemon, que li facilita tot immediatament. En un futur, a Nobita no serà suficientment responsable i no podrà solucionar els seus propis problemes. Moltes gràcies. Ha estat un plaer poder sentir les seves opinions. Natàlia Soler Chiribau. Núria Gallardo Quartivella. Maria Gina Cosera Ells. Tomàs Jiménez i Rodríguez. Núria Maes García. Jo Tortosa Gómez. Aina López. Alba de la Cruz. Laura Delgado. Alexandra Moral. Edgar Aguadi Naval. Anna Sala Figueres. Judit Casino. Roger Lousada. Jeremy Manuel Celent. Daniel Puig Garrido. Florín Dario Sandrón. Irina Tonic Llobredo. Arnau Pujol Enric. Margo Menfàmies. Que es paguin les dues.